Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc en Sebastià Jodari Quesada, tinc 65 anys, vaig néixer a Vilanova i la Geltrú. Em dedico professionalment a través de l'Ateneu Cooperatiu Copsetània a promoure el cooperativisme a l'Anoia i en un projecte personal a promoure el desenvolupament rural. Aquest projecte és Tornem als Pobles. Aquesta conversa la fem a casa meva, a casa nostra, a Cal Cucut de les Vilates. Soc gent de la Llacuna. Sebastià, vostè descobreix la Llacuna amb un mapa o descobreix la Llacuna amb les persones? Descobreixo la Llacuna per amor. Conec la Gemma, la meva dona, a l'any 76, que teníem 18 anys, i aquell estiu vinc a passar uns dies aquí a Cal Cucut. Coneixer la família. I llavors ja li causa impacte d'alguna manera? Li crida l'atenció? Molt, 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 perquè jo estava estudiant agricultura i realment havia sortit poc del Garraf. I en aquell moment la Llacuna era una zona verda, plena d'aigua, d'energia natural, i em va seduir. Anotava la diferència de venir del Garraf fins aquí, a aquest punt de l'Anoia, a sí. Cavall, entre el Penedès i sí? Sí. Anotava físicament, vull dir. Físicament, sobretot perquè vaig venir a finals de juliol i a Vilanova no es podia viure, i aquí, en canvi, havies de dormir amb un llençol tapat. És a dir, que aquesta diferència climatològica hi era, però també hi havia aquest element emocional per aquesta circumstància que vostè deia. Això va marcar, d'alguna manera, aquesta primera visita a la Llacuna? Va marcar, però també la nostra experiència vital. Jo estudio agricultura, la Gemma és una persona molt rural, és a dir, és una persona que mai ha tingut por dels insectes ni de res. Per tant, era fàcil venir aquí, veníem totes les vacances, cap de setmana, quan els nens van començar a néixer també, passant aquí moltes temporades. De Vilanova cap aquí? Sí. El canvi també, déu-n'hi-do. Ho vam notar sobretot perquè portàvem tres fills, un de 10 anys, un de 12 i un de 16. Durant molts anys vam ser taxistes d'ells, al seu servei, perquè feien esport, estudiaven música, anaven a l'institut, activitats de l'esplai, i tot això es feia i es fa Igualada. Per tant, durant 8 o 10 anys vam estar al seu servei. I aquí sí que ho vam notar, però bé, sempre arribar aquí al vespre, a la nit, dèiem, això és un paradís i volem seguir vivint aquí. I ells què deien? O sigui, aquest canvi de venir de Vilanova cap aquí, cap a trobar-se aquest punt de... Va ser dur. Sí? Va ser dur per ells, va ser dur. Pel petit no, perquè es va integrar ràpidament, tenia 10 anys, es va integrar a l'escola ràpidament, però per la Irene i la Niol va ser dur i complicat. Deixar amistats, deixar activitats, però ara venen a casa, se senten de la Llacuna i... Però suposo, Sebastià, que des del punt de vista de la família, prendre una decisió d'aquest tipus, que no només t'afecta a tu, perquè t'afecta a tu i ho parles i tires pa endavant, clar, aquesta decisió que té una conseqüència amb altres persones que tenen la seva capacitat ja de decisió, no deu ser fàcil prendre aquesta... No. Deu, escolta, anem a canviar. No canviem només de lloc, sinó canviem de tipus, d'estil de vida. D'amistats, de relacions, van haver de canviar de tot. Va ser complicat, però jo crec que els hi ha donat un saber fer i un estar a la vida tremendo. Li ha marcat a ells, pensa vostè, li ha ajudat, li ha donat una perspectiva? Positivament, perquè vivint a la Llacuna, i tots tres han fet estudis universitaris, han hagut d'anar a viure a Barcelona amb 17-18 anys, han hagut de fer-se la vida, han hagut de buscar feina per poder mantenir la seva activitat a Barcelona, perquè nosaltres, tu ja saps que en un moment donat, tenir tres fills fent estudis universitaris i vivint a Barcelona, com a família no ho pots pagar. Per tant, ràpidament han estat autònoms des dels 18 anys i han fet la seva vida, i això és meravellós. Quan vostè es planteja, vaig a la universitat, no vaig estudiar dret, no vaig estudiar medicina, vaig estudiar enginyeria agrícola, això és un procés dinàmic? No, mira, en aquell moment dubtava si fer psicologia, arquitectura o agricultura. Quina varietat, no? Psicologia l'he pogut disfrutar molt perquè després m'he format com a coach. No sóc psicòleg, però com a coach treballo molt amb les emocions, amb les persones i m'encanta. A nivell agrícola no he fet mai de pagès, sinó que he treballat sempre en projectes de desenvolupament agrícola i sobretot relacionat amb el món rural i amb la cooperació internacional. I a nivell d'arquitectura, m'he dedicat a fer això que veus. Em deia que la casa l'ha anat conformant, d'alguna manera, amb les incorporacions de les seves reflexions, dels seus punts de vista. Sí, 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 sobretot en criteris de sostenibilitat, perquè jo he treballat molts anys en sostenibilitat, en Agenda 21, en sobirania alimentària, i aquí
t'ho explicava, des que vam arribar fa 22 anys hem tingut sempre calefacció de biomassa, que ara es diu. Vaja, una estufa de llenya bona. No n'hem volgut mai ni treballar ni amb gasoil ni amb calefacció d'aquestes contaminants. 22 anys. Sí. Ha canviat molt la societat, ha canviat molt tot i manca aigua. Des del punt de vista de la sostenibilitat, de l'emergència climàtica, vostè creu que és dels problemes, dels 10, 4, 5 problemes que tenim ara mateix aquí, a la comarca de l'Anoia, a qualsevol punt de Catalunya? La manca d'aigua n'és un, però l'altre és allò que ara s'està treballant tant, que és el col·lapse de la societat. Col·lapse no vol dir l'Holocaust, però vol dir que començarà a mancar energia, començarà a marcar combustibles. No tenim sobirania alimentària. Sobirania alimentària vol dir que Catalunya és capaç de produir tot allò que necessitem els catalans per menjar? No. Hi ha un desequilibri brutal. I és possible això? Seria possible, però en aquest moment, per exemple, la nostra dieta, Catalunya produeix un 0,8% de la proteïna d'origen vegetal que consumim, quan hauríem de produir un 25 o un 30, i en canvi produeix un 70% de cereal que es dedica a alimentació animal. Hi ha un desequilibri brutal en l'estructura productiva, que no canvia en un dia ni en 5 anys. I l'aigua és el factor limitant. Hem de començar a canviar la manera en què cultivem, què cultivem i quan ho fem. Estem a la Llacuna, el nom té una vinculació de l'aigua. Dels moments més crítics que ha viscut vostè de la situació de l'aquífer Carme Capellades... Sí, sí, són aquests dos últims anys, tres últims anys, que l'aquífer també està en decret de sequera. Però no plou, d'acord, però els humans estem fent el que cal, les administracions estan fent... Les administracions fan el que poden. El que poden. Un ajuntament té poques competències, pot aconsellar, recomanar que les famílies reduïm el consum de l'aigua, però és una decisió personal de cada persona, de cada família, aquest ús adequat de l'aigua. És complicat des de l'administració. L'administració pots educar, sensibilitzar, però no pots fer gaire cosa més. Però vostè estava al principi del naixement d'una revista que va marcar molt als que tenim una edat, que és la revista Integral, que feia una sèrie de reflexions als anys 80 de la situació medioambiental, en fi, de prendre consciència. Amb la perspectiva, des dels anys 80 aquí, estem millor des del punt de vista de la consciència de la ciutadania en general, de la consciència de les administracions, més enllà de les mancances, de les dificultats, o de molta o poca voluntat que tenen? Hi ha més informació. La ciutadania tenim més coneixement del que està passant. Passa que aquí hi ha un problema doble. Quan ens espanten els ciutadans, el que fem és no mirar. I llavors, clar, quan jo he parlat abans de la paraula col·lapse, col·lapse no vol dir que anem malament, podem anar, però no es tracta d'espantar-nos, sinó de prendre consciència d'allò que podem fer. Si mires aquí la nevera, hi ha un rètol, un cartellet d'en Luther King que diu... Si sabés que demà s'ha d'acabar el món, jo avui encara plantaria un arbre. És la mirada optimista, és la mirada de... Jo ara puc fer ara i aquí, en aquest present. El futur, vaig a treballar perquè sigui el millor possible. Aquesta sempre ha estat la meva mirada de la vida. L'optimisme radical de present. La seva experiència professional i personal va estar treballant amb el Martí Boada. Això li va marcar? Primer, anem a situar. Qui és Martí Boada? Martí Boada actualment és un doctor en geografia, Premi 500 de les Nacions Unides, un dels primers lluitadors per defensar el massís del Montseny, educador ambiental, i que en un moment donat pot entrar a la universitat, és catedràtic. Fem coneixença i començo a col·laborar amb ell a través de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental de l'Autònoma. Això li va significar un punt a part o un element destacat de la seva trajectòria de formació i de desenvolupament professional? Va ser, no un punt a part perquè jo venia amb una trajectòria, però aquella estada a l'Autònoma i aquella col·laboració durant aquells 4 o 5 anys, sobretot també amb el doctor Martínez Alier, que temes d'ecologia política, em va fer prendre molta més consciència. I Martí Boada, ahir mateix en parlàvem per WhatsApp. Estem intentant a veure si pot portar una exposició a la Llacuna. I a més, Martí Boada, per situar-nos també, va ser dels primers divulgadors que per la ràdio, a Catalunya Ràdio, amb en Josep Cuní, feia reflexions i consells que als anys 90 sonaven una miqueta estranys amb la perspectiva, dius, aquest home, quina visió tenia fa 30 anys, quina visió, i afortunadament encara podem comptar amb ell.
El seu descobriment del món de les cooperatives també és progressiu, és a dir, perquè vostè professionalment també està vinculat, ha estat i està vinculat al món de les cooperatives. També és un procés que es va creixent a poc. A la revista Integral, per exemple, vam estar treballant ja per muntar una primera cooperativa de salut. L'any 85 vam fer números i vam veure que no funcionava. Però després va sortir la cooperativa de metges d'Integral, que han tingut el consultori i el tenen al carrer Urquinaona. Vam muntar la botiga d'Integral, que també era una botiga cooperativa. Vam estar a punt d'anar-nos a viure tots al camp amb una ecoaldea cooperativa. No va sortir. Érem encara molt joves. Però des de llavors, després he treballat molt en cooperativisme al Marroc, a Mauritània, sempre en projectes cooperatius de desenvolupament rural. I després aquí a Catalunya, des de la Federació de Cooperatives, a la taula d'entitats del tercer sector dintre de la Junta Rectora. Des del tercer sector es té una foto real del que passa i la resta de la societat són conscients de la força i de la importància que tenen les empreses que formen part del tercer sector? Jo crec que no, que la societat encara no ha vist la força que tenen les empreses i entitats del tercer sector, però és que l'administració, i aquí t'ho diré així de clar, l'any 2012 va reduir les assignacions que feia a qualsevol programa que portaven entitats del tercer sector, discapacitat, gent gran, i no s'han adaptat fins a aquests pressupostos 2023. Per tant, les entitats han estat treballant amb pressupostos de 2012, pagant salaris de 2018-2019, i això ha portat a una crisi econòmica tremenda al sector. I jo crec que l'administració no ha estat conscient de com ha sobreviscut d'una manera molt complexa. Parlem de la cooperativa creant economia social i sostenibilitat. Això què és? Això va ser un projecte. Treballaven en aquell moment amb microcrèdits basats en la filosofia del senyor Muhammad Yunus, pakistaní, que va crear el Grameen Bank, que era un banc que donava microcrèdits a persones emprenedores. I amb una coalició amb la Fundació Un Sol Món de Catalunya Caixa van començar a oferir serveis d'anàlisi d'acompanyament d'emprenedors i també, i aquí van constituir la cooperativa. Aquí, des de la cooperativa després hem treballat en molts projectes de participació ciutadana, temes de sostenibilitat, van portar tota la participació del riu Segre en aquell moment que va aparèixer un famós trasbassament del Segre. Van portar nosaltres, que va ser molt conflictiu, va sortir bé, i arrel d'això ens van encarregar portar tota la participació del riu Ebre, que encara era més divertida. Va sortir bé, també. Bueno, i la cooperativa va tenir la seva vida i l'any 2014 una companya es va jubilar, hi havia gent jove que tenia ganes de fer altres coses i van decidir, som amics, tenim la cooperativa amb diners, tanquem. I cadascú es va dedicar a altres coses que també tenia ganes de fer. I ara està vostè formant part de COPSETA, que sí. És aquest Ateneu Cooperatiu del Penedès, Baix Penedès i l'Anoia i el Garraf, que és una cooperativa de cooperatives, per dir-ho d'una manera. És a dir, perquè és un instrument, no és cooperativa, és un instrument... Correcte, per impulsar cooperatives. Per impulsar el cooperativisme. El cooperativisme vol dir des de parlar amb els ajuntaments, serveis de promoció econòmica, explicar què és el cooperativisme, que les persones emprenedores puguin venir i acompanyar-les i a decidir si han de muntar una cooperativa o no els hi convé. A lo millor és més interessant en aquell moment ser autònom o muntar una associació. Però sobretot acompanyar-los en la gestió cooperativa i en difondre l'esperit del cooperativisme. I si em permets, ara estem treballant molt el concepte de cooperativa de serveis per a empreses industrials. El sector industrial, quan parles de cooperativa, diu, va, quatre bojos. No. Per exemple, estem treballant amb un grup de productors de vi, que són petits productors entre 1.000 i 5.000 ampolles, i es volen associar amb una cooperativa de serveis per comercialitzar, gestoria, comprar vidre, que és molt difícil trobar vidre, packaging. El cooperativisme té moltes altres funcions, a més del cooperativisme de treball. I, sense oblidar, totes les cooperatives d'habitatge, que ara estan sortint per tot el territori, també, o les comunitats energètiques locals. Són una mena d'assessors. Jo tinc amb uns amics una idea i volia fer muntar un mitjà de comunicació. Contacto amb vostès per mirar si el model empresarial és, si s'escau, agafar aquest model de cooperativisme. Aquest seria el camí, aquest seria la final. Sí, les cooperatives són empreses. Jo com a cooperativista sempre dic que sóc empresari cooperatiu. La gran diferència és que nosaltres no volem primar el capital que inverteix, sinó que volem redistribuir-lo. Volem redistribuir la riquesa entre els socis que treballen i la societat. Volem viure bé, i volem tenir un sou digne, però el nostre objectiu no és primar el capital o l'inversor.
És la gran diferència. I el futur de les cooperatives? És a dir, el futur infinito? El futur és magnífic. És magnífic perquè la cooperativa està basada en que primer són les persones, en la solidaritat. Vam tenir un exemple. Una companya va tenir una baixa que li va durar un any. Va cobrar el sou íntegre durant un any. No el sou que pagava la Seguretat Social. Per què? Perquè teníem un raconet d'estalvi, de suport cooperatiu. Les cooperatives funcionen així. Volem generar riquesa i distribuir-la. Quan deia vostè això de que les cooperatives que volen és un treball digne i unes condicions econòmiques dignes, estava pensant en una de les cooperatives que conec, que és gran, que és el Transports Urbans de Sabadell, la TUS, que és una cooperativa, sí, sí, que evidentment ha agafat una dimensió que estan donant un servei a una població de 200 i pico mil habitants, que estan mantenint el servei enfront les propostes més convencionals que pot haver al llarg d'aquests 30 anys. Propostes més especulatives. Els adversaris del cooperativisme són els plantejaments més convencionals, empresarials, d'aquest punt de vista, que jo inverteixo però necessito el retorn al cap de... A veure, les cooperatives no lluiten mai ni estan en competència amb el petit empresari. El petit empresari té el seu dret perquè és emprenedor, ha arriscat, dedica moltes hores. Per exemple, el cooperativisme, sobretot, hi ha una cooperativa que es diu Suara, que no sé si la coneixes, que ocupa 6.000 persones, que treballen amb el sector de cures. Ells estan competint cada dia amb grans multinacionals que volen agafar la gestió d'un centre geriàtic, que volen agafar la gestió d'una guarderia, del que sigui, o d'una neteja. I llavors ells estan oferint salaris dignes, salaris, horaris de treball que concilien, a diferència d'aquestes grans empreses que sovint són multinacionals. Cooperativisme, no entrarem mai en competència amb el petit empresari. I les administracions primen? És a dir, són més sensibles cap a les administracions? No, fins i tot hi ha un gran problema. Quan un ajuntament treu una licitació, li costa molt posar clàusules socials, que se'n diu. I ho podria fer. El que passa és que encara no hi ha prou coneixement dintre del que són els serveis jurídics de com fer-ho. Et diré que existeix la xarxa de municipis per a l'economia social i solidària, Vilafranca hi participa, Vilanova i la Geltrú participa, Mediona hi participa, i tots aquests ajuntaments ja fan clàusules socials en els plecs de condicions. No vol dir que beneficin, però posen certes condicions que limiten l'accés a una intervenció especulativa. Escolti, tornem als pobles. Vinga. Aquest projecte que estan treballant, vostè és soci coimpulsor. El plantejament és que la gent tingui la possibilitat d'anar a viure a un poble en condicions. Sí. I vostès fan un anàlisi de la situació, de la manca d'habitatges, del que representa, de les circumstàncies, de la dificultat. Tot anàlisi que s'ha fet últimament des de l'Agenda Rural de Catalunya, des de diferents programes líder, constaten que l'habitatge és el factor limitant per créixer econòmicament el món rural. Podem tenir feina, però no hi ha on viure. Podem generar ocupació, però no hi ha on viure, no, un habitatge digne. Tornem als pobles, parteix de l'anàlisi. A l'any 2011, a la Llacuna, hi havia 110 habitatges tancats. Ara no sé, perquè l'última estadística és de 2011, però segur que n'hi ha bastants. Al carrer Major hi dormen 3 famílies. A la plaça Major hi ha Arts Llacuna, hi ha Cal Mateu de la plaça, però no hi dorm ningú més. I així passa, no només aquí, tots els pobles del voltant. Tornem als pobles, parteix de la idea, t'ha de dir bé, un habitatge que està tancat, la família segurament no pot rehabilitar-lo. Anem a crear una cooperativa que agafi la gestió d'aquesta rehabilitació, que el llogui i que amb els ingressos del lloguer pugui pagar préstec i pugui pagar una petita aportació a la família. I al cap de 5, 6, 7, 8 anys que s'haurà pagat el préstec, el retorni a la família impecable i que la família faci el que vulgui amb ell. Evidentment treballarem perquè el posi en un mercat de lloguer assequible, que no vol dir social. Assequible vol dir un lloguer que una família pugui pagar. Com es rep aquesta proposta diferenciada de tenim el lloc, tenim la casa, tenim les persones, tenim el propietari? Com fem per trobar aquest punt de trobada? Ho estem treballant. Ara hi ha dos equips treballant a la comarca. Un equip que està portant tota aquesta anàlisi. Quins són els factors limitants de la propietat? Quina por té la propietat per fer aquesta acció? I com se li poden donar resposta a totes aquestes pors? Què necessita el llogater? El llogater, i diguem-ho així, de la URBS, del metropolità, tu li parles d'anar a viure a un poble i pensa, oh, tindré una casa, tindré un hortet, tindré piscina, aparcarem el cotxe... No, una casa de poble és una casa de 5 metres, 5,50 d'ample, que de vegades no té massa llum. Això sí, tens la muntanya al costat. Si vols un hort, el tens a la piscina, però hauràs d'aparcar a 5 minuts de casa teva.
a Barcelona segurament aparquem a 10, 15 o 20 o 25 minuts. Però també cal treballar aquesta idea de la vida idíl·lica al poble, que és la caseta i l'hortet. No és això. Noten vostès aquest interès del metropolità, per dir-ho d'una manera, però a partir de la pandèmia o això ja s'estava movent abans de la pandèmia? Abans de la pandèmia, a mi veníem a preguntar-me a persones que coneix, escolta, no hi ha cap casa de lloguer, no hi ha cap pis a la Llacuna de lloguer, i no n'hi havia. I els que eren infrahabitatges, que es diu, que no estan adequats. Per tant, i la pandèmia n'ha portat molt més, i la gent ha descobert que podem teletreballar 3 dies des d'on sigui i anar 1 o 2 dies a Barcelona. Això és el futur o una part del futur de pobles de la dimensió de la Llacuna? Sí, jo crec que sí. És una part del futur perquè les famílies que vinguin a viure al poble portaran nens a l'escola, necessitaran serveis, tant de cures, què vol dir cures? Algú que vingui a netejar, algú que et vingui a cuidar, faran falta molts serveis i això dinamitzarà l'economia local. Però no ha de ser l'única atractor. S'han de generar projectes en el territori que no tenen per què ser agrícoles, poden ser projectes de coneixement, de cultura, de teatre, de música, de producció artística, de moltes activitats. No hem de pensar sempre que en el territori les dones han de fer melmelades i els homes han de fer de pagès. Sí, és necessari, però hi ha molta activitat més a fer. La seva inquietud social i política en un moment donat s'hi acosta al món de la política convencional. Mirava les notes que em va passar que per vostè va tenir una influència destacada Josep Maria Sininac, sí. Un home que forma part de la història del moviment polític no violent de Catalunya, que es posava davant de la Model reclamant la liberació dels presos polítics. Això li va marcar, però la política que llavors hi havia, o l'activitat política, després va evolucionant a diferents moments, en diferents dimensions, a diferents velocitats, però vostè hi ha un moment que es planteja dedicar-s'hi o tenir una activitat política local, municipal, a la Llacuna, sí. Regidor. Sí. 8 anys. Sí. Si em permet la pregunta més provocativa, si s'ha de posar nota... Jo? Sí. La posaria baixeta. 10 a 10? Mira, hi ha dos moments. Un moment que vaig estar a l'equip de govern, 4 anys, vam fer un pacte de coalició. Jo crec que no vam ser prou intel·ligents per pactar més fort, així de clar. En aquell moment jo treballava a Barcelona, em dedicava a la política a partir de les 8 del vespre, esgotat perquè sortia de casa. Per tant, la nota que em posaria seria un 5 justet. No em posaria més nota. Vaig aprendre molt. Els 4 anys a l'oposició també han estat molt útils perquè hem vist moltes coses que es poden millorar, però me'n posaria un 5,5. I ara vostè fa una part d'un grup que neix ara, que es presenta a les eleccions municipals d'aquí, de la Llacuna, Acció per la Llacuna. Sí. Té alguna vinculació, alguna relació? Agafa algú de l'experiència de la candidatura de l'any 15, de l'any 19? Sí, la nostra candidatura era Junts per la Llacuna, que era un nom que podia generar com... Junts per la Llacuna? Confusió, perquè Junts per Catalunya, per sí, tant, sí, sí, sí. En aquest moment vam estar reflexionant. Podem dir que Acció per la Llacuna neix perquè nosaltres hem dinamitzat un procés amb gent coneguda, gent que s'ha volgut afegir. Hem treballat per ser un equip, de persones compromeses. Portem treballant des de finals de novembre en tota l'anàlisi i aquí tinc 87 propostes, de moment. Això és un programa de govern? Sí, és un programa de propostes de coses a fer. Una de les primeres és deixar de mirar-nos el melic. La Llacuna s'ha mirat durant molts anys el melic pensant que és el millor, és un poble molt maco, però a nivell polític no ha creat aliances amb pobles veïns. No m'han comunat gaire serveis, no ha sortit. I els pobles veïns estan fent coses i les hem de fer junts. L'altre tema, encara que ja s'ha fet bastant, i crec que arrel de la nostra participació, és obrir a la participació dels llacunencs i llacunenques, que han d'opinar, han de dir, han de participar en la política local. No ha de ser aquesta política del partit que governa i decideix. Si em permet la pregunta, li torno a fer. I quin rol juga vostè amb aquest punt d'acció de la... Jo sóc un mes de l'equip. Un mes de... Un mes de l'equip. Però dels que el remenen a les cireres? Bueno, l'equip remenem 10 persones a les cireres. Sí? Sí, sí, sí. Mm. I és així. Abans t'ho deia, nosaltres intentem portar una cura de les persones, una manera de decidir, intentem fer-ho per consens, analitzar el dissens. Tot això és molt important.
i gestionar el conflicte de ser-hi. La diversitat d'opinions hi és. Veurem el Sebastià Jòdar de regidor a la Llacuna? Jo espero que sí. O sigui, que això significa que... M'agradaria molt. Això significa que estarà, possiblement, als jocs de sortida. Entre els quatre primers, podríem dir, si l'equip ho decidim així. A mi m'agradaria. Necessita la Llacuna una renovació generacional? A nivell polític? L'Ajuntament, sí. Sí, jo crec que sí, malgrat que no sóc el més indicat perquè tinc 65 anys, però em sento jove, la veritat, i ple d'idees i de projectes, és a dir, no... I les dones? En tenim de dones, crec que hi ha més dones que homes en aquest equip. I realment són fantàstiques en el sentit que aporten una visió que de vegades com a home no te la planteges, la veritat. El plantejament que té vostè ara és diferent al que tenia l'any 2015, quan es presenta el plantejament, per això que deia vostè, pel coneixement, per l'experiència acumulada. Té més confiança ara mateix? Sí, evidentment. Tinc aquesta confiança en què farem i podrem, i es notaran ràpidament els canvis. Sí? Sí, jo crec que sí. Però si governen? Si governem. I si no governen? També notaran els canvis. Acció per la Llacuna tindrà una acció, sigui on sigui, o governant o a l'oposició. Sí. I l'oposició, és això que et deia, jo he estat molt dedicat a l'activitat professional, espero jubilar-me aviat, i dintre d'aquesta jubilació hi ha una més gran dedicació a estar al govern municipal o a l'oposició municipal. Senyor Jòdar, la Llacuna és una terra d'agricultors, de ramaders, de viticultors i de, si en comporta aquesta expressió... I de persones emprenedores, d'artesans, de creadors... Un poble turístic. També, i que sempre ha acollit molt de gust al turisme, i aquest turisme, tu ho saps, no és un turisme passar volant, sinó que ve i s'hi queda i repeteix. Per tant, en aquest aspecte tenim moltes riqueses. Parlant de riquesa, amb una riquesa associativa cultural destacada. Sí, hi ha moltes entitats i associacions, però que segurament des de l'Ajuntament se'ls pot donar encara més suport i dinamitzar-les. Recursos? No tant recursos econòmics, que sí, però posar-los reptes. Escolteu, per què no fem això? I dic fem, des de l'Ajuntament. Per què no iniciem? Per què no fem tal cosa, tal activitat? Per què no organitzem el que sigui junts? I són reptes per a les entitats. Què uneix als llagunencs? L'estima que tenim pel poble i per les persones. Jo no he volgut mai que l'activitat política m'allunyi de ningú. Jo em trobo companys, i són companys de l'equip de govern que governen. Tinc la sort que ens podem saludar cada dia, no... Malgrat que algun ple sigui una mica tibat. Més tens, no? Bueno, coses de la política, no? Són tensos, però sempre respectem i hem volgut respectar la persona. Podem criticar allò que ha fet, però mai a la persona. Mai direm res de ningú negatiu. Allò que ha fet, allò que es podia fer millor, sí. A veure si m'ajuda vostè que té una dilatada experiència amb el món i la vida, amb això que m'acompanya des que vaig arribar aquí al setembre del 2021. Diuen que si passes 3 hiverns aquí a la Llacuna ja pots considerar llacunenc. Vostè que ja porta uns quants hiverns, què? No cal passar-ne 3. En 2 és suficient? Ni 2. Cal tenir ganes d'estar aquí i viure aquí i sentir-te llacunenc. Portis 3 mesos o portis 3 hiverns. La Llacuna té la dimensió necessària? No ha de créixer més el poble? En el seu moment havia tingut 1.200, 1.300 habitants als anys 30. Seria una mida molt interessant. Cal ocupar, rehabilitar totes les cases que hi ha al poble i, si calgués, pensar en construir, però primer omplir el poble de gent i de famílies. I el millor que té la Llacuna? El millor? Uf, moltes coses. A l'espai natural, la Llacuna són 52 quilòmetres quadrats de territori. Té una potencialitat de riquesa, de diversitat de boscos, de treure oportunitats econòmiques del bosc, de les persones, dels emprenedors. És que no hi ha una cosa que sigui millor, n'hi ha moltes. Parlava vostè abans dels seus 3 fills, i tots 3 tenen en comú aquest element que deia vostè de l'estima per la Llacuna. És a dir, que tenen aquesta vinculació emocional quan arriben aquí a la Llacuna. Dels seus fills, la que més conec jo és la Enel, que és actriu, és persona del món de l'espectacle. Jo als convidats li dic una cançó per acabar la conversa, i clar, el Sebastià Jòdar em diu una cançó que es diu Món Absurd.
Correcte, sí. Que canta un grup que es diu Fos. I jo pensava, bueno, llavors, qui serà aquest grup que es diu Fos? Aquesta cançó la començo, la miro, la trobo i resulta que és un grup que està format per el Roger Cantí i la Irene Jodar. Així és. I la Irene és la compositora de la música. El Roger és un músic excel·lent, el Roger. I la Irene ha composat aquesta i moltes altres, T'explico una mica la història. La Irene va estar a Islàndia quan tenia 17-18 anys. És a dir, abans d'exposés de moda. Va voler anar a fer un... Va estar 3 setmanes o 4. Va tornar a Islàndia fa 2 anys i va venir amb tot de cançons i de música. I Fos vol dir cataracta en islandès. Llavors, és el nom que ha triat. A mi m'encanta el que composa, la música... I aquesta món absurd la trobo molt divertida i alhora molt tendra. Aquesta música del Ruiz Fos serveix també per caminar, per mirar, per contemplar. Sí, aquesta part de, que, com diu el Sebastià Jòder, de la Provença catalana. Home, sí que té espais sonors, té moments que et permeten evadir-te i somiar. És una música que escolto, però inicialment vaig demanar-te una peça de Bach, perquè Bach, Mozart, Haydn... M'encanten. Però aquesta peça de la Irene i unes quantes que té, jo les trobo precioses. Doncs ens quedem precisament amb aquest grup Fos, que ve d'Islàndia, aquesta expressió, amb la veu de la Irene Jodar i la instrumentació del Roger Cantí. Sebastià, la Irene toca tots els instruments que apareixen, excepte la guitarra. Doncs aquest plantejament integral que fa la Irene i el Roger. Sebastià Jòder, gràcies per compartir aquesta estona, enhorabona per la feina, sort i fins la propera. Gràcies per tot el tema que hem pogut parlar. Gent de la Llacuna